La cooperativa 70, local que estem ocupant, i a Pindep, feia temps que tenien una relació per altres aspectes i la cooperativa 70 es va trobar amb la necessitat d'un grup de persones, una persona, etc., que dugués la cafeteria. La persona que ho duia al seu moment va deixar la concessió i necessitaven algú que es fes càrrec de la cafeteria. Va sorgir la idea de crear aquesta, i per nosaltres va ser una oportunitat, de crear la inserció laboral en el món real. Jo vaig estudiar logopèdia. Quan vaig acabar vaig decidir fer un canvi de rumb en la meva vida professional i vaig estar, al cap i a la fi, 12 anys treballant en botigues de joguines d'una marca molt coneguda, la de les Dues Portes. Primer vaig començar com a aprenent de dependenta i vaig acabar dirigint i sent gerent de dues botigues. Va arribar un moment en què cada any era el mateix a nivell professional que l'any anterior i, per tant, ja no hi tenia prou reptes a nivell laboral i vaig decidir canviar de feina. Vaig anar com a cap de grup en un magatzem de material per a la construcció. Per diferents motius, molts, un any vaig decidir, a l'agost vaig decidir que deixava la feina a finals d'any, ho vaig comunicar a l'empresa i necessitava un temps per decidir, per valorar quines feines a mi m'emportaven a nivell personal i què estava predisposada a perdre i què volia guanyar. Durant aquest plaç em va trucar la directora del centre ocupacional, que per nivells personals ens coneixíem, em va explicar el nou projecte que hi havia en marxa, d'obrir una cafeteria, projecte d'inserció laboral pels usuaris de Pindep, i que el projecte estàvem pensat obrir-lo gener, com a molt tard, aquí a la cooperativa 70. Em va encantar el projecte i va ser un sí immediat. Jo vull realitzar una feina que aporti alguna cosa a la societat. Hi ha feines en les quals no porten res. Si jo no desenvolupo aquesta feina, no passarà res. El món seguirà sent una merda com és ara. Doncs vull aportar al món. La meva feina principal és els nois que venen aquí. Actualment ja portem 4 anys i, per tant, molts d'ells ja han fet les pràctiques de manera reiterada diverses vegades. El seu aprenentatge ha anat evolucionant, òbviament, però els que venen aquí per primera vegada a fer les pràctiques aterren en un món laboral completament desconegut per ells. Doncs ensenyar-los a desenvolupar-les i a desenvolupar-les d'una manera mecànica i que alhora saber-se avançar als esdeveniments que vindran. A nivell professional he portat equips i els nois de Pindep és el millor equip que he portat mai. Amb tots els seus hàndicaps i tots els moments zen que necessites fer. Tots i cada un d'ells, cadascú al seu ritme, des que vam començar a fer les pràctiques fins als 4 anys més tard que es portem en dansa, per pandèmia i totes les restriccions havides i tal, tots han evolucionat. I a nivell social tots han fet un canvi. Cadascú al seu ritme. Tampoc és una cursa, no es tracta de... Però tots han fet un canvi. A nivell laboral, treballar memòria, treballar amb números, la interacció amb altres persones desconegudes, d'altres persones que, per exemple, tenen, el que et deia, una capacitat social molt desenvolupada, saber-la frenar. Aquí estem en un àmbit laboral, no estem amb els col·legues de copes. Això ho farem quan sortim. Però aquí estem en un àmbit laboral. Hem de mantenir una postura i un comportament idoni amb el lloc de feina que estem duent a terme. L'Oriol, que és el noi que està pel matí, va començar fent les pràctiques com la resta de companys. 15 dies, després venia un altre, 15 dies més tard venia un altre, i així anar fent la roda. El projecte de la cafeteria no volem que sigui que vinguin a fer pràctiques i prou, sinó la funció és que
es puguin inserir laboralment en el món real, amb el seu contracte de treball normal, amb el seu sou normal, com tenim tots, va arribar el moment en què es va poder contractar una persona a mitja jornada, es van valorar les diferents opcions que hi havia, se li va proposar a ell i a la seva família, ells van dir que sí, i des d'aquest octubre passat ha fet 2 anys. I realment és un crac, és una passada. Hi ha hagut una molt bona resposta sempre i alhora hi ha hagut un canvi de comportament. Jo crec que en aquest cas l'aprenentatge ha estat bidireccional. Els nois estan aprenent a dur a terme unes tasques, unes feines, etc. Però els calderins i la resta de clients nostres estan aprenent a normalitzar les diferències. Al principi la gent tendia a sobreprotegir, si les comandes no arribaven com les havien demanades, després m'ho deien a mi, fluixet, és que jo t'havia demanat un cafè i m'ho he portat un cafè amb llet. Però no, digueu en el moment, no passa res. Tothom es pot equivocar, dius de bona manera. I la gent tendia a, bueno, pobrets. Pobrets no, de la mateixa manera que si te'n vas a un altre local, li diràs, escolta, perdona, que no, jo no t'he demanat un cafè amb llet, porta'm un cafè, li diràs i te'l canviaran i ja està. Aquí també. I hi ha hagut un canvi d'actitud. Superbon rotllo, tothom els tracta superbé, però alhora normalitzem que tots ens equivoquem. Hi ha més una discriminació positiva que negativa. Va passar superpoques vegades, però certs comentaris de tipus, ai, aquest noi no està bé, oi? I deia, escolta, fulanito, que em pregunten si estàs bé. Tu et trobes bé? Sí, em trobo bé. No, em trobo perfecte. Donar-li la volta a la truita. Però han estat molt poques vegades. Tampoc es tracta de fer una discriminació positiva. Nosaltres tenim diferents cartells aquí de la cafeteria, són molt subtils. No volem que la gent vingui aquí perquè som un projecte d'inserció laboral. Vull que vinguin perquè els agrada els entrepans que servim, que fem, i perquè es troben a gust, perquè els agrada el nostre producte, perquè els agrada la nostra companyia, indistintament de la persona que els atengui. Però alhora sí que creiem important fer com petits. Ei! Tenim una frase que posa les coses bones arriben a qui sap esperar, però tot i així, si tens pressa, avisa'ns. És una manera, crec jo, molt subtil de dir-li a la gent sigues conscient d'on vens i que si tens pressa ens ho dius i ja faré jo el cafè, no te'l faran els nois. Però la gràcia de venir aquí és precisament tot el que engloba aquest projecte. L'espai, que intentem que sigui el més acollidor possible, però també les persones que hi estan treballant. Cuina amb mi és el programa que realitzem amb Canal 7, 7 no de xifres, sinó Santa Eulàlia Televisió, a la televisió local de Santa Eulàlia de Ronçana. A Pindep du a terme diferents activitats amb la xarxa de Santa Eulàlia, com el centre que està a Santa Eulàlia, i una d'elles era amb la televisió local. Ells també es van trobar amb un buit del programa de cuina que tendien a fer. Ells sempre han fet un programa de cuina, l'han fet en diferents formats i va sorgir la idea per part seva de realitzar-lo amb els nois de Pindep. Aprofitant que aquí tenim una cuina supergran i alhora que nosaltres ja realitzem els pastissos per poder-los vendre a posteriori, doncs ens ho van proposar. Neis, què et sembla si fem? D'acord, som-hi, ja està. Gravem el programa un cop al mes. Les persones que venen a fer-lo sempre baixen un parell d'usuaris, se'ls pregunta si volen venir. No és una obligació que se'ls imposa. Hi ha aquesta opció, qui vol anar-hi? I per tant, els que venen ho fan supercontents. Sempre a totes les feines, cadascú la seva feina, quan et diuen ostres, ho estàs fent bé, t'omple. I que, a més, a nivell global es pugui visibilitzar d'una manera tan natural la feina que duem a terme aquí, però alhora molts centres ocupacionals que hi ha arreu de Catalunya. I per Canal 7, parlo en nom seu, però perquè tinc el seu feedback. Una televisió d'una població de 8.000 habitants
amb la plantilla que té, que la gran majoria de persones que realitzen els programes són voluntaris, dir, ostres, estem aquí, porten 31 anys duent a terme una feina amb uns recursos que són els que són, o sigui que enhorabona també per ells. Aquest és el gran dilema dintre dels professionals i no professionals del mundillo. No s'ha trobat mai una paraula que tothom estigui conforme. A nivell global, població que no està immersa en el món de les diferències, tothom entén, discapacitat tothom ho entén. És tant per la seva cantó positiva com negativa, però tothom ho entén. Dintre d'aquí hi ha qui prefereix utilitzar diversitat funcional, discapacitat, minusvalia intel·lectual, i es poden anar inventant paraules eternament. Jo crec que l'important és que es capti el missatge. A mi particularment, discapacitat no m'agrada, perquè és que aleshores ens hi hauríem d'incloure tots, perquè no hi ha ningú perfecte en aquest món i no hi ha ningú que sàpiga fer-ho tot. Per tant, discapacitat, manca de capacitats les tenim tots. Enfoco d'una altra manera. Tots som capaços de fer alguna cosa, en alguna cosa som més bons. En lloc de focalitzar-te en el que no saps fer, focalitza't en el que saps fer. És senzillíssim. M'agrada molt cosir. Jo els migdies que tinc un espai de temps prou ampli, em creo la meva bombolla, a part de dinar i aquestes coses habituals que tots fem, coso. M'agrada molt cosir. Creo regals per fer quan és aniversaris, Nadal, Reis, des de fundes de llibres, quan era l'època de les mascaretes, els boc and rolls, aquests draps que... tipus patch, però versió moderna i guai.